Molt bé. El silici. El silici veureu que també és un dels minerals. Preguntar una cosa. Sí. L'ametlla no diuen que porta també molta grassa? Sí, però és el que hem comentat abans, que al igual que l'oli d'oliva porta molta grassa, però és una grassa saludable. Tots els fruits secs i les llavors són grasses saludables, entre dins de la família dels poliinsaturats, que són molt interessants. Aleshores, el silici es ven habitualment en forma com si fos una ampolla líquida, també el tindríem en aliments en plantes com la cua de cavall, i també té un efecte remineralitzant. Seria una alternativa a l'aigua de mar, per a aquella gent que te dius que jo no puc tomar aigua de mar perquè tengo la pressió disparadíssima. És cert que la majoria dels hipertensos no els hi puja l'aigua de mar, perquè és cert que porta una miqueta de sodi, però també porta potassi i magnesi. Així, tots els casos molt exagerats o que tenen també insuficiència renal, els hi donem silici com a alternativa. El coral, estem el mateix. El coral no és el coral que trobaríem dins del mar, estem parlant de mines de coral, que són corals fossilitzats fa milions d'anys i que és com una polseta, que és rica també en magnesi, en calci i en altres minerals, i també és una alternativa per la gent que vol també prendre alguna cosa, per al tema dels ossos. A vegades n'hi ha gent que el que fa és que troba 2 o 3 coses que li van bé i va rotant. Oye, yo me tomo mi magnesio, cuando termino 3 frascos me tomo uno de silicio. O gent, per exemple, el silici seria més quan vull per al tema dels ossos, però sobretot també m'ho noto més en les ungles i amb el cabell més fràgils. El silici seria més interessant. Y el coral, quan volem un aport. Oye, es que yo quiero un aporte de calcio y magnesio porque aparte de la dieta yo quiero un aporte extra. El coral seria una alternativa molt important. És molt assimilable perquè és com una arcilla. Aleshores, antiinflamatoris naturals. Clar, quan parlem a vegades d'artrosi i parlem d'osteoporosi, a vegades la gent se troba amb dolor, sobretot, evidentment, quan és més l'artrosi. Els inflamatoris més habituals, la majoria jo crec que ja els coneixeu, sonen tots. El número 1 és l'arpagofito. És una arrel que ve de Sud-àfrica, proper del desert del Kalahari, i aleshores aquest és genial. Una contractura, una lumbàlgia, una ciàtica, un procés d'artrosi al genoll o on sigui, sempre ens ajuda. Quin avantatge té? Que mai me molesta l'estómac. Només la gent que té una úlcera d'estómac o de duodè molt greu són els que millor no la prenguin. Però són la gent que al primer comprimit ja diria ui, me queda un poco pesado. Jo m'he trobat en tota la vida una persona, només ho dic com a precaució. Són comprimits o va en forma d'herba o en forma de gotes. Només que una herba és una arrel que a més té una forma, si tinguem aquí l'arrel sencera, té una forma com d'ungles, com de dits, per això se li diu garra del diablo, a vegades ho veureu com a garra del diablo, encara que el 99% de vegades veureu sempre arpagofito. No poden prendre arpagofito, què els diries? Sí, aquí no pot prendre... Aleshores, aquí veiem que tenim altres inflamatoris, tindríem també alguna planta com l'ulmària, però si no tenim aquí també, per exemple, la cúrcuma. La cúrcuma és molt interessant, també en forma d'aliments que ens val com a alternativa al safrà. I més que el safrà, que també val la pena per les propietats, sobretot com a alternativa als colorants, al colorant aquell que posem en lloc de safrà. Doncs la podem posar amb el menjar. Si posem una culleradeta no canvia massa el sabor i en canvi té molts beneficis. Clar, quan volem ja algo perquè tinc un dolor important o una artrosi sèria, clar, funciona millor en forma d'extracte. Ja te diu extracto de cúrcuma en forma de comprimits. Clar, te prens un comprimit i te fa més efecte que 2 cullerades soperes. Però, com a condiment, jo us recomano que l'aprofiteu perquè és depuratiu a nivell hepàtic, és antioxidant, vull dir, ens ajuda realment a moltes coses. És algo ben simple. En Àsia, per ells és el seu colorant, al igual que aquí tenim el safrà, per ells és el seu safrà. El cartílag de tauró és un també... El cartílag de tauró no ens funciona millor tant amb una artrosi, sinó pot ser més en un cas més general, amb una descalcificació molt gran, amb una osteoporosi. Té a veure també molt amb el sistema immunològic i sobretot amb la gent que té tumors. El cartílag de tauró fa una cosa molt curiosa i és que ajuda que el tumor rebi menys aliment i aleshores deixi de créixer o fins i tot se faci una miqueta més petit. Per això va sortir un llibre fa molts anys que es deia «Los tiburones no tienen cáncer». I jo pensava, segurament les formigues tampoc, no? Era un títol poc afortunat. Però això venia a explicar després com realment valia sobretot per les tumoracions.
en l'ambulatori de Vall d'Oreix me fa gràcia perquè el recomanen, a vegades ve gent per al tema, sobretot dels dolors generals, bé siga per artrosi o per osteoporosi. Encara que l'osteoporosi, a vegades hi ha gent que té molta osteoporosi i no té cap dolor. L'argila beguda. Claro, Que jo practico. l'argila beguda, per exemple, seria una alternativa a lo que dèiem del coral. Vale? Exactament. Posem aquí on tenim la cúrcuma, arpagofito, el coral posarem aquí, també argila, ¿vale? En castellà l'arcilla. On està? ¿Vale? No, no està, posaríem baix del coral o embolicat, posareu arcilla. ¿Vale? L'argila com a alternativa, pues, una cosa més que tenim aquí. ¿Vale? L'argila habitualment, que ara després us comentaré a nivell extern quines coses poden fer, parlarem de l'argila, però a nivell intern, a ver, la arcilla en un principio, la arcilla blanca sería la que en teoría está pensada, es la de forma natural más simple y más adecuada para esto. Pero luego también encontramos otras arcillas que no son blancas, que son verdes, por ejemplo una que tiene Beisola, que ya pone arcilla para uso interno, y es más recomendable porque la han tamizado para que quede ya realmente un polvito, la han secado correctamente al sol para que evidentemente no quede ninguna bacteria. Incluso una en concreto de Beisola lleva un poquito de esencia de limón y tiene un gusto muy agradable. ¿Cómo se toma? De dos maneras. Una es la gente que tiene tendencia al estreñimiento, ponemos 3 deditos de agua, una cucharadita de arcilla, se mueve y te la bebes 2 veces al día. O los casos que no son estos, dejamos la arcilla con 3 deditos de agua y la cucharadita toda la noche y al día siguiente te bebes nada más el agua en ayunas y dejas el pozo. Las propiedades han pasado al agua. Un efecto también muy remineralizante. Gente con tendencia a mucha acidez de estómago o un pH muy ácido cuando queríamos alcalinizar. La arcilla también es muy interesante cuando buscamos, al igual que las algas, eliminar metales pesados. Gente que tiene alguna intoxicación y quiere eliminar esas toxinas a través de la arcilla. Es un remedio, lo mismo, baratísimo. Es que resulta que yo en casa tengo una arcilla de estos paquetes que venden y que la utilizo para la artrosis precisamente. Yo me la he tomado también, no pasa nada. La arcilla en un principio, cuando son estas que se venden, que no son para alfarería, digamos, pues ya están, digamos, todas pasan por un control para que sea seguro tomarla o aplicarla. Vale. ¿Qué más? La infusión de jengibre es muy antiinflamatoria. Este es uno de los remedios que a mí me encantan. Pensar que el jengibre dentro de la medicina china es de los 3 o 4 remedios para ellos vitales. El jengibre es uno. Entonces, sobre todo, mucha tendencia a la artrosis y a la artritis, ¿vale? Que la artritis cursa en un proceso que hay mucha inflamación. Los dos tienden a desgastarnos las articulaciones, ahora me he pasado a castellà, l'artrosi, el gengibre, ¿vale? I l'artrosi n'hi ha un desgast i podem veure l'articulació que se doblega, amb l'artritis també, però sobretot amb l'artritis n'hi ha molta inflamació. A banda que l'origen de l'artritis pot ser més immunològic, en alguns casos, però els dos cursen en el mateix, en el cos s'està desmineralitzant, n'hi ha inflamació i pèrdua de minerals. Què hem de fer? Desinflamar-lo i remineralitzar-lo. Ara a l'últim apartat us parlarem de l'alimentació que podem fer per aquests casos. Doncs el gengibre en forma d'infusió, podem des de ratllar una mica en els àpats, però molta gent se fa una infusió 2 vegades al dia, que a més ara a l'hivern és genial, és una planta que ho tenim sempre que tenim tos, mocs, refredats, és una planta fantàstica. L'arrel fresca també de l'arrel seca. En un principi l'arrel fresca té una miqueta més de propietats, a vegades n'hi ha gent que prefereix tindre-la en casa en forma de pols perquè la pren només ocasionalment i la fresca, doncs clar, te dura uns dies o un parell de setmanes com a molt. I pot ser fort per l'estómac? En un principi, a diferència de l'all, és molt més tolerable. Si potser jo tinc un estómac molt malament, en aquests moments molt delicat, potser no puc prendre-la. O potser també veig que me va millor prendre-la després dels àpats. Sempre una cosa que us vull dir és que a vegades la gent diu m'he tomado aquelles gotitas i m'han dado una acidez horrible. I diu, home, ja que les tens i t'has gastat els diners, si vols fer un últim experiment, en lloc d'abans, pren-la després dels àpats i mira què passa. Oye, després me cae genial. Pren-la després. Això a vegades us trobareu amb tot, amb els aliments. Me prenc al matí un suc de taronja i me fa una crema horrible. M'ho prenc per la tarda per berenar i em cau genial. I és que tinguem en compte que el cos té unes hores on cada òrgano té el seu màxim. I aleshores al matí l'estómac està més sensible i que per la tarda treballa millor.
Vale? Per això els metges, quan fan estadístiques de malalties, veuen, per exemple, que els cardíacs acostumen a vegades més problemes entre 12 i 1, i els asmàtics empitjoren entre 2 i 3, i és perquè cada òrgan està en una màxima o mínima activitat. Això un tant per cent. Després li pot passar qualsevol cosa en qualsevol moment, no? Però, aleshores, important també, un antiinflamatori, evidentment, és perdre pes. Per què? Perquè estem donant un pes extra sobre una articulació i l'estem castigant. És un factor important, dins de lo possible. I l'activitat, per exemple, la piscina. A molta gent li ha canviat la vida, perquè a la piscina estàs fent exercici, però estàs flotant, aleshores no n'hi impacte. En canvi, ara que està molt de moda anar a córrer, sobretot la gent que té més de 50 anys, quan córrer, va notar que li fa mal el genoll, li fa mal el turmell, se lesiona. En canvi, en la piscina o en la bicicleta, com no tens un impacte al terra, no tens cap problema. Només ja per ser ja el màxim, seria el seu si tinguérem la sort, com en alguns països com a França, on és molt habitual les piscines amb aigua de mar. Per què? Perquè hem de pensar que quan tu vas, per exemple, a la banyera de casa, quan tu te poses dins la banyera, nosaltres hem dit que som realment quasi aigua de mar, tenim com una mena de suero, on tenim un tant per cent molt alt de sals minerals. Doncs quan tu te poses en la banyera, tu estàs més salat que la banyera, que l'aigua de la banyera. Que si estem més de mitja hora a la banyera, com sortim? Arrugats. A banda d'arrugar es diu, oye, me ha relajado mucho, t'ha deixat tirat. Això li passa a molta gent quan va a la piscina, la gent que està més justeta de sals minerals diu, oye, he salido con frío, he salido con... Es que a mi me deja muy chafado la piscina. I indica que estàs justet de sals minerals. En canvi, quan anem a la platja, ho pot estar 3 hores banyant-se i surt millor que ha entrat. Per què? Perquè la mar està més salada que tu. La mar t'ha aportat minerals a tu. De fet, només d'estar sentat al costat de la mar i respirant aquest aire ric en ioda i més minerals, la gent se troba millor. Sí, les aigües termals. Les aigües termals sempre són beneficioses perquè són riques en alguns minerals. Si a més coincideix quin aport concret té, en el teu cas, la millora és molt gran. Quan jo vaig a una aigua termal, d'aquestes que fa molta pudor, que són les que porten molt de sofre, i el meu problema és de pell, psoriasis, dermatitis, que tots aquests milloren increïble. Si és una aigua més rica, depèn de què, me millorarà allò que jo necessito. Via respiratòria o el que sigui. Aleshores, les hauríem d'aprofitar, perquè a més Espanya és un dels països, a més, amb moltes aigües termals. Abans n'hi havia molta tradició, i ara per sort comença a recuperar-se. Doncs sempre que pugueu, vaig a prendre'm un bany calent, tireu-li un paquet de sal. Sí, penseu que quan va sortir, farà l'any passat o alguna cosa així, aquell famós vídeo que va córrer molt sobre el tema del càncer, del doctor Albert no sé què. No, Albert està ara està... Exactament, jo he dit Albert? Martí Bosch, que està en Navarra. Doncs ell parlava d'un dels seus tractaments per al càncer era remineralitzar-te i depurar-te. Doncs el tema és, cada dia, durant una setmaneta o dues, cada dia un bany a la banyera curtet, 15-20 minuts. I ell parla fins i tot de 2 paquets de sal. Te diu, quina? Te diu, la més barata. No importa, plof, vale? Clar, t'estàs remineralitzant i per altra banda la sal tendeix a arrossegar les toxines. Després parlava d'una infusió que m'ajuda a eliminar el que parlem, de la salut, que puguis escombrar. Ell parlava sempre d'una planta que fos bona pel fetge, una que fos pel ronyó i una que fos pel pulmó. Ell, la del pulmó, parla del té. Jo no recomano el té perquè molta gent no li va bé, li posa nerviós, no pot prendre per la nit. Parlarem de la nostra farigola, la planta més eficaç i més barata. Puja tensió, la farigola? Què? Puja tensió. No. A veure, n'hi ha plantes que pugen... T'explico. No, n'hi ha plantes que ens pugen una miqueta la pressió als que som hipotensos, però no a l'hipertens. Per exemple, una farigola, una miqueta de menta, aquestes plantes te poden donar energia, una miqueta de romaní, però en canvi la regalesa sí que ja te la puja directament i a l'hipertens ja no la donaríem, perquè sí que li pujaria molt. Llavors la jedrea, que en català és la sajolida, també la pujaria molt. No. Però ja quan busquem un llibre de plantes medicinals, la regalesa ja posa precaució, no dar a los hipertensos. En canvi, en la farigola no ho veuràs mai. Així i tot, si tinguem una persona molt hipertensa que vol una planta una miqueta digestiva, com que és una planta que tonifica una mica, potser li posaríem a millor una altra. Li posarem una camomilla o alguna altra planta, que també pot ser una miqueta digestiva o antiinflamatòria, i per l'altra banda fins i tot a més li baixa la pressió, amb la qual ja li fem un favor. No és que no me pugi ni lleugerament, sinó que a més me baixa.
Però és un exemple que a vegades sempre deien és que les plantes medicinals no les pot prendre tothom perquè rebaixen, que vol dir me baixa la pressió. I és perquè la gent, almenys aquí a Catalunya o en molts llocs, les més conegudes eren la tila i la manzanilla, dos plantes que clarament baixen la pressió. Què li passava a molta gent? Oye, yo he dejado el café porque me pone nervioso, que puja una miqueta la pressió al café, y me tomo tila, oye, estoy fatal, es que me mareo, estoy hecho, volveré al café. Ja li dius, home, prende una planta, romaní, menta, ajedrea, reglesi, te puja una miqueta la pressió. O sigui, tenim sempre alternatives. Vale? I allò que anaves a dir de les plantes del fetge... Aleshores, el fetge, per exemple, podem prendre tipus l'ortiga, que és molt interessant. Ara després, quan acabem, qui vulgui, en la botiga us he preparat una miqueta d'infusió i 4 galetes. Vale? Aleshores, us he preparat una infusió precisament d'ortiga llimona. Seria una infusió ideal per casos d'osteoporosis o artrosi, o qui vulgui, perquè és depurativa a nivell hepàtica. L'ortiga, la pobra, és una planta molt interessant, que és que seria, jo dic, una mica que seria com les algues marines de secà, vale? En la qual la pot prendre tothom, perquè si encara que tinguis problemes de tiroides, l'ortiga no en porta, i la pobra, com que tots la coneixem, perquè si la toca es punxa, ningú la vol prendre. Penseu que en el moment que l'has tallada, al cap del moment ja no punxa. Aleshores, si algun dia teniu l'oportunitat, perquè en el camp o un amic us dona ortiga, si li feu una sopa d'ortiga, és una passada. És que té un gust com a pollastre, és espectacular. Vale? I una truita d'ortiga és que és genial. Hi ha coses que realment a vegades les anem trepitjant pel camp i són boníssimes. Un dia feien un programa d'aquí dels Estats Units, dels marines, com sobrevivir ante la Tercera Guerra Mundial, no sé què. I l'ortiga era una planta secreta, diguem, que te pot ajudar a sobreviure per ells. És d'aquells, esto te lo diremos en el cursillo, hay 1.000 euros en el cursillo, te diremos las plantas secretas. La ortiga era una. I és per això algo tan simple que, de fet, només d'agafar-la, encara que punxés, i que toqués de l'aigua, ja no punxarà mai més. Doncs el truc és mullar-la. O la mullo i després l'agafo. Vale? Que la tingueu molt en compte. Aleshores, en infusió és molt depurativa hepàtica. Podria ser aquesta, la carxofa i altres, però l'ortiga té molt bon gust. Una que siga renal podria ser l'abedul, que és molt diurètica, o el diente de león, que és hepàtica i també diurètica, i tipus com la farigola. Seria una barreja que tindria una barreja per a casos de càncer o simplement que vull prendre alguna cosa per estar saludable. El vostre còctel. Farigola, ortiga, abedul. Us acabeu d'inventar una barreja d'aquestes anti-quasi todo. Ben simple que pot prendre tothom. Podria prendre fins i tot un nen petit sense cap tipus de problema. Sí. Vale. Dieta antiinflamatòria. Sobretot quan estem parlant d'artrosi i artritis, el que estem tenint és una inflamació. Vale? Aleshores, els aliments que són especialment molt refinats, el sucre blanc, totes les farines blanques, tot això refinat, sempre, els greixos dolents, tot això sempre m'inflamarà les articulacions. Vale? Aleshores, el pa blanc, tot el que sigui blanc, vale? Que hem d'augmentar tot el contrari. Tot, a ser possible, els cereals que siguin integrals, les llegums, les verdures, les fruites, tenen un efecte antiinflamatori. Dins dels olis, l'oli més antiinflamatori, el d'oli d'oliva és una mica, però evidentment el que seria el peix i les llavors, que són riques en omega-3, sobretot la de llinosa, seria el més antiinflamatori. Molta gent pren oli d'aceite de lino, de linaza, el prenen en pla medicinal una cullerada al dia com a medicament. Vale? Perquè tenen artrosi o en casos de càncer, com a protector, sempre les necessitats d'omega-3 augmenten, sobretot a partir dels 45-50 anys, i per al tema cardiovascular. L'aceite de lino, la precaució és posar-lo a la nevera perquè si no s'enrancia si no el gastem habitualment. Vale? Havíem comentat el gengibre, és un gran antiinflamatori. La cúrcuma és una gran antiinflamatòria. L'aigua de mar és un gran antiinflamatori. Vale? Si amb aquestes infusions depurem, el cos també se desinflama. La sal hem de vigilar perquè és un gran inflamatori. A vegades prenem massa sal. Vale? Per això dins dels magnesis, el cloruro de magnesi millor altres com el carbonato, millor el citrato que havíem parlat. Vale? És molt curiós perquè l'altre dia parlava també que quan volem desinflamar, sobretot l'estómac, parlàvem de la melatonina, que la coneixem per al tema del dormir. Vale? Augmentar l'aport d'omega-3, havíem dit, peix blaus, llavors de llinosa, de chia, i disminuir els olis omega-3, omega-6.
sobretot margarines, quan menys, millor. Millor oli d'oliva que tal. Que jo puntualment de vez en quan m'agrada i me faig el diumenge esmorzo dolç, el pan con margarina no hidrogenada i mermelada, no passa res. Però de forma habitual intentar millor prendre un oli d'oliva que una margarina. ¿Vale? Condimentar, el que dèiem, posar una miqueta menys de sal i condimentar més amb plantes, farigola, romaní, sàlvia, sajolida, orenga, ¿vale? I amb espècies, canyella, all, pebre. Per què? Perquè són molt antiinflamatòries, a banda que totes tenen molts beneficis. I abans les espècies s'utilitzaven perquè valien per donar sabor a les coses i valien també com a conservant. Ara s'està veient que les espècies, al igual que les llavors, realment són molt importants a nivell de propietats. L'all, el jengibre, l'orenga, ara ja no és només per donar gustet. Molts xarops ara comencen a portar orègano, orenga, perquè han vist que té un poder per molts bacteris i molts virus, de les poques coses que treballa. Fins i tot per tema de les candidiasis, ara també es dona orenga, que pot ser així o en forma de perles o d'oli. És molt d'allò. Vale. Sí, ajedrea. Sí, per fer olives. Vale. A nivell extern, ara imagineu que jo el que tinc és artrosi, que me molesta molt. Abans hem parlat de l'arcilla a nivell extern. L'arcilla és el remei que per la medicina natural és un dels remeis bàsics. És cert que últimament per al ritme de vida que porta la gent la recomanem menys perquè la gent, esto es un rollo, no tengo tiempo. Però quan estigueu avorrits d'un tema inflamatori i no noteu millorar amb res, l'argila. Vaig veure, quan vaig començar això, fa 25 anys, vivia en Valldoreix i tenia uns veïns que eren ja molt grans i els pobres no podien sortir de casa, tenien uns genolls així de grans, tots vermells, i van fer amistat. Pues oye, pues tráemelo de l'arcilla. Entonces, jo els hi posava uns dies, un dia anava una altra amiga, i en fi, es va fer gràcia i vam allà, cada dia anem a posar-li. Pues us puc dir que els dos van caminar, però que l'argila el que té és que ha de ser algo metòdic, que vol dir, ho va trigar com un mes i mig, i l'altre va trigar 2 mesos, o sigui, no és allò que me prenc un ibuprofeno i ja camino, però el bo és que l'arcilla fa 2 coses, una és que desinflama i per altra banda aporta nutrients, doncs diguem que repara. La Magda té molta experiència amb l'argila, de fa molts anys, a més, i fa aquest efecte. Veus? Aportar i desinflamar, que això és un... Versió dels genolls, la blanca o quina? En un principi us diria que en un principi surt caríssima, la que trobes més barata, la verda... Jo li rento les dents, tinc un fill invalid, jo li rento les dents amb argila blanca perquè és més fina i no ratlla. Exactament. Però llavors li queda, dic, posem polvets, bueno, ell no parla, i li poso. I llavors tota la nit es queda ja amb les dents netes i amb l'argila que li va cap a l'estómac. Exactament. Desinflama. És molt... Perquè aquests nanos no saben mastegar, per això, cap problema. Sempre diem que qualsevol, el cosmètic ideal, doncs parlarem que la pasta de dents és un cosmètic, sempre és aquell que et puguis menjar. Per això sempre diem intentar posar cremes que no porten parabenos ni coses rares. Aleshores, l'oli d'ametlla, que te'l podries menjar, doncs en un principi l'argila seria la millor cosa a nivell extern. Aleshores, el que diem, les cataplasmes sempre s'han de posar grossetes, perquè si no és de la pròpia escalfor corporal se secaria en 5 minuts, i sempre quan més hores millor. A la nit. A la nit. Quin és l'avantatge? Molta gent se la posa i després en els típics papers aquests rotllo transparent pels aliments te la pots embolicar per a que no ragis i no embrutis i te sigui pràctic. Al matí següent, xof, la tiro i ja està. N'hi ha gent que te diu que per a nit no pot, per el motiu que sigui, aleshores, després de sopes d'hora, fins que te'n vagis a dormir, que són 3 hores, genial, que és a migdia i de les 2 que has dinat fins a les 5 que surts de casa, més temps millor. Un altre remei també que veieu, les compreses de gengibre, també és espectacular. Jo quan recomano l'altre? Jo recomano molt la compresa de gengibre quan la inflamació va també acompanyada de fred. Esta zona de aquí la tengo siempre fría y me duele. Y noto que ya cuando me pongo en marcha, a cabo del ratito, ya no me molesta. La activitat física m'escalfa l'organisme i me millora. O la cama, al genoll no puc ni bellugar, però quan ja porto una hora ja comença això a estar-se millor. Compres de gengibre. I com es fa? Això fèiem una olla, tipus com una olla d'aquestes així, amb 2 o 3 litres d'aigua, i posem l'equivalent com a 3 cullerades soperes de gengibre. I jo posava sempre dins d'un drapet, amb un nus, i el tires i el faig bollir un parell de minuts, i l'apagues. I el gengibre és molt curiós perquè pica, i això fa també que la temperatura augmenti. Doncs la persona
s'estirava en terra, ¿vale? Si eren les lumbars, jo tenia sempre preparades 3 tovalloles, una per tapar-lo i 2 per aplicar-les. Agafes una, has de mirar de no xitxarrar-te tu les mans, la suques aquí al mig, gires per escórrer una mica i no la poses directament a l'esquena, sinó que vas fent com uns intents. I la persona, crema, i tu, espera't. També se refreda en 10 segons, en la qual aguantes, sí, la deixes i li tapes amb una que tens seca. I mentrestant agafes la tercera tovallola, tornes a sucar, tornes a escórrer, perquè aquella se refredarà en 30 segons. Pam, pam, ja està, destapo, trec aquella, diversos intents, la poso i així uns 10-15 minuts. És espectacular. M'he quedat clavat, una lumbalgia, un no sé què. Sempre, sobretot, funciona molt millor quan veiem el tema del fred. Tinc per aquí molt de dolor, agafaríem en aquest cas i faríem el mateix, però aquí m'ho podria fer jo sol, plas. És espectacular la compresa de jengibre. 10 minuts bullint? No, 2 minutets bullint i després simplement ho aplicarem durant uns 10-15 minuts. És important que la persona, on ho fem a l'habitació, que no passi fred, si n'hi ha un calefactor o alguna cosa. Aleshores, dins dels... Estem a sobre, acabarem puntuals, si tinc temps per preguntar. Anem a fer, per exemple, anem a dir d'una manera genèrica, unes pautes d'alimentació per una persona que volguera cuidar el tema de l'osteoporosi, de la descalcificació, de l'artrosi, tot el que implica pèrdua de. Al matí, com podríem començar el dia? Per exemple, amb l'aigua de mar. Seria una opció. Començo el dia amb un litre d'aigua de mar, 3 d'aigua dolça, començo el dia. Habitualment, només prendre-ho, molta gent ja veu que ja vol anar al lavabo. Fins i tot quan parlem de casos que a vegades ve gent i te diu es que mi estreñimiento es desde que nací, no voy con nada, lo he probado todo. M'he trobat alguns casos, per no dir la majoria, que prenen l'aigua de mar sense diluir. Però 2 o 3 dies d'aigua de mar, gluc, van al lavabo als 5 minuts. Una mica de purga, no? Perquè fa un efecte purgant. Per això, quan parlen de l'aigua de mar, sentireu sempre que no hi ha que tomar-la, és perquè la gent que estava en alta mar, que s'havien quedat allà en un naufragi, clar, si bevien tot el dia només aigua de mar pura i a més glu, te fa un efecte de laxant i al final te podria donar diarrea i moriries deshidratat. Però si alguna vegada us passés, que espero que no, el truc seria beure-la a miniglopets. No us donarà diarrea. I us permetirà sobreviure fins a que arribessin a salvar-vos. L'altre trucó també és posar les cames dins l'aigua i a través de la pell també absorbiríeu aigua, que no la sal. També us podria ajudar. I contínuament anar mullant-vos. Aleshores, a banda que hi ha el remei que sabeu, ara imagineu que esteu en una illa i en una illa i no hi ha ningú i no n'hi ha aigua dolça. Aleshores, els nàufrags que han sobreviscut 2 o 3 setmanes fins que s'ha arribat a salvar han sobreviscut amb pipí. El pipí en una ampolla, quan se refreda, té gust a aigua amb una miqueta de sal. Si el pipí el prenguéssim directament calent, es faria vomitar. Però fred, el cos ho pren i seria com un cortocircuit. I quan orino, la guardo i prenc. Tots han sobreviscut amb això. És que s'han salvat perquè, clar, més de 4 o 5 dies no podem estar sense aigua. Quan ho portava 3 setmanes, no hi havia totia. Ha sigut sempre amb això. Que són remeis que ningú explica què ho va fer perquè ja eres un guarro, no sé què. Però... Diu, no, perquè l'aigua de mar també és saladeta i ja quedaria com aigua de mar. No se puede mezclar con Fanta? No, ja no n'hi ha. Com podem començar el dia amb això? És una alternativa. L'altra, quina més? Podria ser la nostra infusió, la que hem dit aquesta d'ortiga amb diverses coses. També té un efecte depuratiu i remineralitzant. Què més? A l'hora d'esmorzar, la nostra llet vegetal, podria ser una llet, el que hem dit, qualsevol llet que vulguéssiu, o cap llet perquè ja ho pren la info, o ja m'he pres una infusió però al cap d'una estoneta vull que esmorzar. La llet d'ametlla, per exemple. N'hi ha algunes marques que, el que diem sempre, porten molt de sucre, com la típica almendrina. Quan parlem de la llet d'ametlla, tothom sempre relacionem en que engreixa molt. Per què? Perquè la de tota la vida, que era quasi tot sucre i una miqueta d'ametlla. Això... Ara, quan veiem sempre les xerrades que fem d'alimentació, sempre explico el mateix, i és que quan veiem on diu ingredientes, 2 puntos, heu de veure l'ordre de les paraules, perquè em parla de la proporció.
la majoria de fabricants, primera paraula fructosa, o azúcar, o maltitol, o qualsevol endolçant. No, la primera paraula ha de ser obligatòriament ametlla, si no la compreu. Jo vull que quasi tot ametlla, com és molt rica en fibra, no m'engreixarà. Fins i tot algun fabricant, veureu que diu almendra per a diluir, i és 100% ametlla. Aquesta encara és millor, perquè jo me poso i després si vull que endolçar-lo li poso el que jo vull, una miqueta d'agave o sucre de canya o el que jo vulgui, o res. A l'hivern en aigua calenta i a l'estiu en aigua fresqueta. L'esmorzar podria ser un pa integral, que el fet que sigui integral ja porta llavoretes i coses, ja portarà també una part de calci, no és una farina blanca, en la qual no me farà un efecte inflamatori. Podríem posar-li un dia, doncs a mi em faré, per exemple, tipus en el puré de sèsam, que és el taïn. Me poso una torreta amb el taïn i aquí me trobaré que, clar, el taïn és una miqueta eixut, i amb el pa, allò, me quedarà aquí una pilota. Doncs jo, per exemple, li poso per damunt una miqueta dues coses, o li poso una miqueta d'algun paté, tipus com el de carxofa, que a més m'agrada aquell de Sant Iberi, que és de tota la vida, que porta carxofa i llimona, i això fa que quede refrescant. O a vegades també, tipus, jo li poso una miqueta com allò del xucrut o dels picles, que són verdures així com sabor a vinagret, una miqueta per dalt i queda refrescant. I també és un ferment digestiu. Doncs aquí t'acabes d'inventar un esmorzar especial per a l'osteoporosis o per a l'artrosis. Un exemple, a partir d'aquí li podria posar potser un pelet de taïn, o no li poso taïn perquè vull variar, i li poso tipus aguacate, tipus com el guacamole, i per damunt unes llavoretes de sèsam o de llinosa. El mateix, aquí tinc un super esmorzar remineralitzant. Un altre pot ser tipus la llet d'ametlla, el que dèiem amb els cereals, també porten molts nutrients, especialment calci i magnesi, i en aquests cereals que no me falten o 2 nous, o puc aprofitar-hi el que dèiem, que si el sèsam o la llinosa, és una manera de posar-ho, i ja me despreocupo de prendre res. A l'hora de dinar, podria ser potser la gent que menja peix, una miqueta de peix blau, ja estem en el rotllo de l'omega 3, que hem dit també molt antiinflamatori. Què més si no? Les llegums també són riques en calci antiinflamatòries. Què més? Podria ser el tofu, també és ric en calci, i també és una llegum. Dins de les verdures, avui, com el Josep m'ha explicat el rotllo aquest del bròcoli, me faré bròcoli. Un altre dia, qualsevol verdura que sigui verda. I, si en casa tinc, li puc posar una miqueta d'alguna alga per dalt. A mi m'agrada, per exemple, l'alga nori, perquè aquella que va en copos, no la que fem els sushis, sinó la mateixa, la fan ja torradeta i en copos, perquè aquesta no te gusta res, i poso un pessiguet per damunt d'un bull. És una manera molt pràctica. A vegades diem, ostres, que l'alga iziki va molt bé, però depèn, la majoria de plats no me lliga, o la tinc que cuinar 40 minuts i avui no m'han recordat, o se me fa tard. Doncs a vegades sempre jo recomano buscar coses pràctiques. Jo poso un pessiguet i ja tinc la tira de minerals d'una manera molt simple. El sopar, per exemple, el mateix. Anem variant sempre de proteïnes, però sobretot pensar en això. Bàsicament llegums, cereals integrals, peix blaus i alguns complements. Què més? Preguntetes? Podries explicar una miqueta el bo que porta l'all? L'all. L'all per la nostra dieta mediterrània és una cosa bàsica. Per això veieu que sobretot abans tot portava sempre la picadeta d'all i julivert. El julivert hem parlat del tema del magnesi, de la vitamina C, que és una passada, i té un efecte també diürètic i molt depuratiu, i l'all que cuida el tema cardiovascular. Per això veureu que ara està de moda, fins i tot en forma de comprimits, i val per al tema del cor, per reforçar el cor, val per al tema de la pressió alta, però el bo que veus va bé per la pressió alta, però els que la tenim baixa no ens la baixa. Posa ordre, això és el bo, diguem, dels remeis naturals, o de la majoria. Me valdria per la pressió alta, me valdria perquè les artèries no se facin, tinguin més flexibilitat, en la qual més fàcilment no tinguem una embòlia, un atac cardiovascular, perquè si n'hi ha un trombo més fàcilment, si és més flexible, pot passar fins a que l'eliminem, i també és una planta molt circulatòria. Per què? Perquè també ajuda molt a eliminar el tema del colesterol. Aleshores, la vena està més neta, més límpia. El podem fer cuinat com ho fem nosaltres, que és una manera que no es repeteix, i la gent que tingués que prendre d'una manera habitual, una possibilitat seria en forma de comprimit d'aquests que ja no fan olor i que no es repeteixen. També tenen un efecte molt antiinflamatori, és molt important dins dels antiinflamatoris, i
el podem posar aquí a la llisteta com a antiinflamatoris, l'all. Sempre recomanem, si el voleu prendre cru, sempre recomanem millor prendre'l a l'hora del sopar, perquè al matí quan t'aixeques ningú sap que has menjat all. Si no sabes, quan el prenem al matí, a vegades quan la gent ve a la botiga passa aquella escena molt xula, que jo estic a un costat del taulell, la persona ve, jo ja sé que està menjant all, i de sobte arriba una amiga, hola fulanita, què tal i qual, i jo dic, a veure quan trigaran a separar-se un pam, i de sobte, i el teu fill i tal, i de sobte, ai no sé què, i si veus que se fa 2 pams enrere, no? Ah, molt bé, i se'n va, i l'altre diu, es notava molt, oi? I jo, sí, perquè ja he vist que l'amiga li anava fugint una mica. Clar, això quan és molt exagerat, no? A vegades no es nota, però sempre a ser possible, millor ho prenem per la nit, o prendre només una miqueteta, o fem allò del graner de cafè en la boca, que realment ajuda bastant. Però, en fi, és un tema que fa gràcia, perquè la gent, quan veu un amic, veus que li va fugint, i l'altre se percata, ningú dels dos diu ni mu, però quan marxa diu, es nota molt, Josep? Sí. Molt bé. Doncs, què més? El gingebre està bé guardar-lo a la nevera? En un principi no. Explico, si ho guardem a la nevera l'hem de guardar on posem les verdures, perquè si té molt de fred, és curiós, se fa malbé abans i se seca abans. Està malbé abans? Sí. Jo abans el tenia a la nevera, el gengibre fresc, i un dia una clienta va vindre i m'ha pegat una bronca que em va deixar a quadros. Josep, tu no saps, sembla mentida que no vull. Doncs no ho sabia, i moltes gràcies, perquè a mi sempre m'agrada, la sort que jo tinc és que esteu tots vosaltres, que cada dia ens aneu explicant coses, la vostra experiència. Davant del que jo pugui continuar estudiant i aprenent, és que al final la vostra evidència per mi és el que no té preu. I això, escolta, no tal, vaig a provar, i és cert, des que el tinc fora de la nevera aguanta el triple. És que és veritat. Doncs li estic molt agraïda a aquella senyora. Però tenia el dubte. Sí. És veritat, jo el tinc ara fora i em dura més. Sí. Però pensava, no sé si s'assembla massa. A millor si en la nostra casa tinguin molta calor, millor, ja t'he dit, si vols que si t'ha durat molt, en la nevera, però al lloc menys fresc, que sigui on estan les verdures, aquell calaix. És molt bo la samfaina. Què? Posar-te la samfaina una mica en comptes de l'all. En compte de l'all, és una alternativa. Sobretot és una alternativa a la gent que no tolera l'all, perquè té propietats molt semblants. Jo, sincerament, per al tema cardiovascular és molt millor l'all, la pressió, el cor i tot això. També per al sucre, és molt curiós, també baixa el sucre. Però, en canvi, a nivell, circulatori, és més eficaç el gengibre, a nivell respiratori, d'estic ple de mocs, funciona millor el gengibre, a nivell de gent que sempre té moltes nàusees, els fàstics que diuen, també funciona millor el gengibre, tendència a mals de caps, també funciona millor el gengibre, i com a antiinflamatori, a l'hivern jo crec que va una miqueta millor el gengibre. No fan amb mermelades, també. Sí, el venen confitat, els caramels aquells, que és el gengibre confitat per al coll. I el bo és que no es repeteix mai. Varia molt si són pols? Si és en pols, varia, però potser potser varia un 10%. I el que diem, si resulta que jo tindre-el en pols fa que quan el necessito el tinc aquí i me'l faré més a sovint, és com quan parlem de les herbes, si van en sobret o van a granel. Jo sempre dic que a granel, meitat de preu i és més eficaç. Però és que jo treballo fora de casa i aleshores a mi me va mejor els sobrecitos. Lo important és que t'ho prenguis. Si no te farà efecte zero, per què no t'ho prendràs? Millor. Dic, la planta d'ortiga és millor sola o... L'ortiga? L'ortiga. No, hem dit que la podem prendre sola o la podem prendre com a remineralitzant, millor sola. Si no, és una alternativa seria, també quan volem un efecte més general, amb farigola, i per exemple, o cua de cavall en lloc d'abedul, també rica en silici, havíem dit, una possibilitat, imagina't. La sopa d'ortiga, Sí. que a mi me'n surten moltes i és una Pues mala que és fantàstic, exactament, és una mala herba. Pues en canvi, el que diem simplement, en lloc poses com un manadet, així, i ja te la pots posar si vols trituradeta, i se la pot menjar o no. Els beneficis, la majoria ja van a l'aigua. Cada bullir poc temps. Això no res, en 5 minuts té de sobre, perquè veuràs que se desfà quasi. 5 minuts de bullir. Sí. A més, la podem fins i tot, o conforme la tenim, la mullem, la piquem i la podem posar, per exemple, jo quan faig tipus cigrons, li poso alguna verdureta i li poso un grapat d'ortiga o de bleda picadeta, coses. Això quan falten, jo ho poso només quan falten 2 o 3 minuts. Ja de la pròpia escalfor. No, habitualment. Què?
Costa molt de trobar, no? Sí. Ja estan Les han acollit a... Avui en dia ja no la trobem al mercat ni enlloc, has d'anar a recollir-la. Tipo com alguna amiga que ne té molta, li fas un favor. Vols que vaig ajudar-te al teu jardí? Sí. Doncs vas i recull. No, és que... Li fas un favor. És que me'n surt i ja Sí. ho farà. Normalment és molt curiós que abans la trobaves molt fàcilment i a vegades la trobes sempre en llocs, tipus una casa derruïda al mig del camp. Li agrada molt al costat dels camins quan hi ha, de rieres, quan hi ha aquells murets que separen un camp d'un altre. Jo és que crec que precisament perquè és molt remineralitzant, li agraden terrenys rics en minerals, d'on ella s'aprofita. Però tu sí que en vens d'Artiga. Sí, però la vendríem, diguem, seca, que també valdria, però evidentment si tenim la sort de tindre-la fresca, doncs millor. Què més? Alguna pregunteta més? Dime, un segonet. A ver, siempre que recojamos plantas del campo, lo que hemos desde siempre, la atas con una cuerdecita y siempre secarla en la sombra. En la sombra te puede durar un año, no hay ningún problema. Siempre que no esté secada al sol, porque al sol perdería la mitad de propiedades. Pensaros que cuando las hierbas que nosotros vendemos, las vendemos secas por dos motivos. Una es porque fresca, nos duraría fresca 3 días, evidentemente, y el otro es porque fresca es más aromática para cocinar, pero digamos que el 70% es agua. Entonces va a ser menos eficaz para tomar en infusión. Por ese motivo siempre la recomendamos seca. ¿Y si se coge raíz se puede trasplantar? No tengo experiencia, no sabría decírtelo. En teoría sí, pero no sabría decírtelo. A veure, jo els hi deixo sobre la pasta, que agrada tant a la canalla, la pasta. Sí. Aquí poses reduir els hidrats refinats, la pasta... A ser possible la pasta, pues que sí, si és integral millor. Dins d'això a vegades, mira, és que en casa meva no els agrada integral ni volent. Bueno, pues anem a buscar com compensar-la. Sempre hem de fer coses amb la realitat que tenim a casa. Que no volen la pasta integral? Pues agafa les pastes, per exemple, que trobarem avui en dia, que són semi, d'aparència són blanques i ells no saben que estan prenent el germen, que és on estan tots els nutrients. Tindran menys fibra, però la fibra, per exemple, ja la fem o fas una amanida o unes verdures. No cal que ho porti especialment la pasta. Doncs jo, per exemple, vaig fer tipus espaguetis, els vaig fer amb escalivada. Jo tenia fet una escalivada i vaig dinar en 10 minuts. Tenia l'escalivada, torres 4 pinyons, que sempre s'agrada a vegades trobar una textura diferent, com cruixenteta. I a mi m'agrada molt jugar amb els pinyons, amb les tipes de girassol torradetes, o amb les tipes de carbassa, o amb el sèsam, allò de cric-cric trobar alguna cosa. Però diem, escalivada, tenia una miqueta de tonyina, doncs pam, és que vas dinar en 5 minuts. A vegades menjar-se és un tema simplement d'organitzar-se. Jo li dic a molta gent que a vegades el que val la pena en casa, els que sou més en casa, de família, doncs entre tots, un dia que teniu temps, un diumenge per la tarda, pactar el menú. Anem a fer entre tots un menú per 2 setmanes. Vinga, anem a seure tots aquí. A tu què t'agrada? N'hi ha qui menjaria només pizza, no? Un dia soparem pizza. Vale, ja m'ha acceptat el que ell diu també, no? Però posarem encara que sigui una mini amanida per compensar que allò és més eixut. A més, està al forn i me donarà molta set. Què més? Un dia verdura. És que a mi no m'agrada la mongeta? Doncs a mi aquesta no, però quina altra? Doncs el bròcoli sí. M'ho invento perquè a la majoria no els agrada ninguna, les nens. O en el teu cas farem bròcoli i a tu te posaré però poquet. Sempre ells no entenen lo de poquet, ells volen res. I jo els dic, vols 2 cullerades o un plat en colmo? 2 cullerades! 2 cullerades al cap de l'any és un camió. No n'hi ha l'opció 0, és molt o poc. Una altra cosa és que hi hagi algun aliment concret. A nosaltres com a adults ens passa el mateix. A mi no m'agrada, però vamos, 0 patatero, les manites de cerdo, m'ho invento. No cal, n'existeixen molta varietat d'aliments, però si tenim un fill, un familiar que un aliment l'odia, escolta, serà per alternatives, tenim la sort que podem triar, però sí intentar pactar, sobretot perquè a vegades l'organitzar-nos com uns menús ens ajuda sobretot a facilitar, primer a veure que no estem repetint massa i ens ajuda molt a l'hora de comprar. Ja sé que demà tinc tall i l'altre tal, sempre ho tinc. Ens ajuda a viure més tranquils, a tindre la previsió. Això no, vam al mercat i de sobte tenen uns llegums cuits, mira, tenen molt bona pinta, i avui canvio, no passa res. O vas a comprar peix i t'havies pensat no sé què i avui tenen d'oferta allò que està boníssim.
ho agafes. Però dins d'això sempre una certa previsió us ajuda a tindre sempre el rebost, que no us falti de res i sigui més fàcil cuidar-nos. Aquelles coses que costen més de cuinar, com les llegums, o avui en dia fins i tot les comprem cuites i veiem en els pots que te diu garbanzos, agua i sal. Està molt bé. O a vegades fins i tot venen... Aleshores, una altra cosa és que, clar, quina desavantatge té l'estèvia? Els beneficis no té moltíssims per a la salut, però té la desavantatge que té un gustet com a regalèssia, com a herba. Clar, si la poso en una info me queda genial, però posar-la en un cafè ja m'explicaràs, horrible. I amb un pastís també, i amb un iogurt també. En aquests casos busquem un altre endolçant, o un sucre de canya, o buscar un àgave, o un altre endolçant. L'estèvia baixa la pressió? No, l'estèvia regula la pressió, que és molt diferent. L'estèvia, la gent que té la pressió alta li baixarà una mica, molt bé, adeu, posarà ordre. En el qual un hipertens li va molt bé. Dime. Sí. Es tan saludable como dicen, porque la pones a veces en una infusión, pero del color en una... Hombre, hemos de buscar siempre que el azúcar de caña que vemos que tiene más cuerpo, que tiene su propia melaza, que no está tan refinado, ¿vale? O aquel que dice panela o rapadura, que es más finito. Hemos de buscar estos, que hay algunos que ya nada más verlos y dices, uy, y los pones incluso y ves que marcha el color por aquí y se queda el azúcar abajo. No, esos no, ¿vale? Cuando llega esta época del año, mejor aprovechar también la miel, sobre todo para infusiones, por el efecto balsámico, expectorante. Però la gent que té problemes de sucre, sí. Jo sé d'algú que diu, no puc prendre mel. No, claro, la mel pujaria la glucosa. En aquests casos n'hi ha diversos. Tendries l'abedul, el sucre d'abedul, que se diu xilitol. L'àgave també? L'àgave, una mica, però seria molt millor que la mel, però no és tan bo com el que hem dit, com el sucre d'abedul, com que se diu tagatosa, com el sucre de coco, que ara sortit també, perquè tenen un índex glucèmic molt baix. Aquests se podrien. Els diabètics. Per als diabètics. Ja n'hi ha sucres com la tagatosa o alguns d'aquests que són prediabètics, té un origen prou natural i té un gust i una aparença de sucre. I es pot cuinar i fer pastissos i tot. Molt bé. Doncs bueno, moltes gràcies per el vostre interès. Fins una altra.